L'any 2018 es va complir el centenari de la mort d'un dels personatges més importants que va tenir Catalunya a la segona meitat del segle XIX i el primer quart del segle XX. I per què? Perquè va ser quan va néixer i es va formar Eusebi Güell i Batxigalupi. Una persona que només en petits cercles d'estudiosos es coneix. Però, en canvi, l'aportació que va fer durant tota la seva vida a les arts, a les lletres, a la ciència, a la política, a la llengua catalana, a la música catalana, és alguna cosa que no es coneix. Per això la Diputació, que és la propietària del Palau Güell, va apostar per fer-li un homenatge com es mereixia en el seu centenari. El Palau Güell està obert al públic, el coneix ja molta gent, però molt sovint només es relaciona amb Gaudí. Antoni Gaudí, naturalment, és un personatge fora de línia, també en els mateixos conceptes, però el que està és molt positiu i molt important en la història i en les casualitats de la vida, en l'atzar, que una persona com Gaudí es creués amb una persona com Eusebi Güell, amb la cultura que tenia, la formació que tenia i, sobretot, els diners que tenia. Això va ser la gran força d'aquests dos personatges que necessàriament han de passar a la història. Gaudí ha passat per les seves obres, naturalment, per la seva arquitectura i el seu pensament, perquè ha tingut molts biògrafs de molt distintes maneres de pensar. Però Eusebi Güell no els ha tingut tant. Les coses que coneixíem d'Eusebi Güell eren articles d'ell mateix o discursos o articles d'altres. Quan va morir, la premsa s'hi va abocar i van fer uns panegírics extraordinaris, però posar en relació tot el material que hem pogut trobar des dels avantpassats d'Eusebi Güell fins als descendents, que encara són i són molts, i que ens han ajudat molt en tota aquesta tasca, doncs era el gran repte que teníem com a comissaris, el Xavier González Torán i jo. Posar-lo tot al costat una cosa amb l'altra, des de en quin col·legi es va formar Eusebi Güell i com va ser aquella formació perquè ell després tingués totes aquelles aficions o decantacions per pintors, per músics, per escriptors, per poetes, etc. Això és molt important. M'agrada també destacar una cosa, i és que Eusebi Güell i el seu pare i el seu sogre, el marquès de Comillas, el primer marquès de Comillas, i també el segon marquès de Comillas, el seu cunyat, van fer moltes obres d'arquitectura que han passat també a la posteritat. Pràcticament totes elles les van fer amb arquitectes catalans o mestres d'obres catalans. I no només a Catalunya, sinó també a un focus extraordinari que va ser Comillas, en Cantàbria, o el mateix Santander. Bueno, de tots aquests arquitectes que van treballar, ja podem dir que aquesta família Güell-Comillas van ser els precursors i els clients principals del modernisme, de l'arquitectura modernista a Catalunya. Crec que amb això es tanca l'exposició i és el més important, potser, que es podia dir respecte a les arts. L'exposició Eusebi Güell i Batxigalupi Patrici de la Renaixença està organitzada en 7 àmbits que pretenen reflexar totes les vessants del personatge. Comencem amb un àmbit que és tota la família, per veure els antecedents i després els descendents, així com la seva formació, que és l'àmbit de la nissaga. El segon àmbit és l'Eusebi Güell com a empresari i economista, totes les empreses que va crear al llarg de la seva vida i també el paper que va tenir en les organitzacions patronals. El següent àmbit és l'Eusebi Güell polític, el paper destacat que va tenir en la política de final del XIX com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona, diputat de la Diputació. També va ser proposat com a alcalde, tot i que no va acceptar. Després, el següent àmbit ja és el de mecenes i protector de les arts. Tota la creació pròpia que va fer a nivell d'escrits científics i de reflexions, així com tots els artistes que va protegir o promocionar comprant les seves obres, des d'escultors, músics, pintors, etc. Després hi ha un altre àmbit, que és la Belle Époque d'Eusebi Güell, que és un àmbit més lúdic, que és els espais d'oci i lleure de Güell i la seva família, el Liceu, el Teatre Líric,
els viatges a Beirut. I acabem amb un últim àmbit, que és l'Eusebi Güell, client i precursor del modernisme, que és la relació que va tenir amb molts arquitectes d'època anteriors al modernisme i del modernisme, per destacar que no només va ser Gaudí, sinó que van haver-hi molts altres arquitectes vinculats a ell, per encàrrecs d'ell o de la seva família. I finalment, clar, per destacar el paper que va tenir en l'obra de Gaudí com a client principal de Gaudí, a part de tractar-lo en aquest àmbit, se li dedica l'últim àmbit, que és un audiovisual recuperat de l'exposició del 2002 que es va fer aquí sobre el Palau Güell, Dos homes i un projecte, de la relació de Gaudí-Güell, i en aquí es tracta més ja la relació del Güell amb Gaudí.